avui molt el que és la comarca del Berguedà, juntament amb les colònies tèstils. Rosa Serra, amb ella vam iniciar un projecte ben crear al Museu de les Mines. Els dos principals temes que he desenvolupat en els darrers anys han estat la història medieval berguedana i la història relacionada amb la catedral de Girona de mitjans del segle XII. Són els dos grans temes. Jo quan vaig començar a venir a estudiar el Berguedà medieval em vaig trobar amb un personatge que es deia un comte Oliba, que després era l'arquebisbe. I em vaig trobar que estudiant el context hi havia coses que no em lligaven amb el que deien els llibres. Ho vaig publicar en un congrés l'any 99, vaig publicar-ho també quan l'Antecina es va publicar el 2006. Ha passat molt temps, però veig que les coses no canvien. Veig que hi ha un problema amb aquest senyor Abat Oliba, i és que la gent el coneix més com a personatge literari, com un estereotip, que no com a persona real. És a dir, s'ha idealitzat tant aquest personatge, ben tant aquest personatge, que ningú li interessa canviar-ho. Jo només els hi explicaré 12-15 anys de la vida d'Oliba, que són els que jo he estudiat i que fan referència a la seva època com a comte. I de tota aquesta època només els explicaré això. Només perquè se n'adonin el que pot passar analitzant 12 o 15 anys d'una persona i els canvis que s'hi poden trobar. El 1835, davant del tresor acusat, el ministre d'Hisenda Mendizábal, en lloc d'augmentar els impostos a la població com a tots, decidir guanyar la guerra als carlins, posant en venda els béns de l'església. Imitar el que es feia després de l'expulsió dels jesuïtes i repetiren els ministres Soler i Godoy, els francesos i el trienni liberal. Ho acabarà amb l'espalmador, durant el bien progressista, però és una part de la història mal resolta que cal reconsiderar. Acabarem amb Joan Torroella Bertran, sastre de Torroella de Montpí, regidor de Girona i membre de la Milícia Nacional, condecorat el 1840, establert el número 776 de la plaça de la Constitució de la ciutat, que el 1878 s'integra a la Planes i companyia ja esmentada, formada per compradors de béns nacionals, que el convertiren en el 36è contribuent industrial de la província. Era censatari de la comunitat de Preveres d'Ubó, propietari de terres Santa Pau, del Castelló d'Empúries. Comprava béns nacionals 4 finques a any per rendar-ne les pastures i fou definit pel partidista Filletó El Sereno, membre del proletariado aliado del judío Ravelardo, que los bienes nacionales y las bullangas tratan de hacer su rostro. Paraules que representa el que pensava l'altre Girona. Moltes gràcies. Us parlo de la Fresca de les Antilles. Aquesta llegenda té molts components històrics. La major part de les persones que intervenen i dels fets que es relaten van passar realment. El 1147, el comte de Barcelona, Ramon Berenguer IV, va decidir Joan, junt amb altres regnes peninsulars i amb els pisans, italians de Pisa, que s'havia d'acabar amb els pirates de la ciutat del Marina. Es va prendre l'acord que Ramon Berenguer IV, comte de Barcelona, llavors ja rei d'Aragó, doncs atacaria la ciutat per mar, mentre que Castella i Navarra farien per terra. Els pisans donarien suport al que fessin els catalans. Bueno, els va sortir bé, o sigui, van entrar a Almeria, van prendre la ciutat, s'ho van quedar, i en tot cas, amb el fracot de la batalla, el fill del baró de Pinós, el gran de Pinós de Bagà, doncs va ser agafat presoner. Ell i el seu escuder s'han salvat. Això era una qüestió que solia passar molt sovint. Els musulmans, sobretot, els sarraïns de la península, tenien el costum d'agafar tants presoners, tants rehens com poguessin, inclús encara que les circumstàncies els anessin malament, perquè solien demanar-ne un rescat important. En aquest cas, el rescat que van demanar per Galceran de Pinós va ser, podríem dir que desproporcionat, però no, era adequat a la categoria del personatge. Entre el rescat es va demanar 100.000 dobles d'or, 100 draps de brocat, 100 cavalls blancs, 100 vaques regades, 100 i 100 donzelles. El turisme com a conflicte, com a solució. Segons les dades de l'Organització Mundial del Turisme del 2017, el turisme va presentar moltíssims més econòmics dintre dels territoris que no inclús la indústria o que el sector primari. És un mapa on s'enclava més o menys tots els punts de més interès, no? De que té més aportacions a nivell turístic i quin volen entrar sobretot en aquesta dinàmica del turisme. Estan tots els punts més importants, com seria la Vall d'Aran en si, la Vall de Boí, teniu
rafting a quines possibilitats tenim. Tenim com a patrimoni cultural les visites i les entrades als edificis històrics o tot el nostre patrimoni cultural, senderisme i d'altres activitats a l'aire lliure, viure en primera persona tots els fets tradicionals que tenim al nostre Pirineu i experimentar aquesta vida que es feia aquí. Conseqüències. Estem disposats a rebre tota una afluència de gent que pugui afectar en el nostre dia a dia i que repercuteixi en les nostres maneres de fer i de fer. Construcció d'equipaments, estem disposats també a anar més enllà, a fer tota una sèrie de reformes a les nostres ciutats, a les nostres poblacions, en les quals es canvi a la residència habitual en tindre allotjaments, habilitar llocs d'informació i guiatge, i les infraestructures, aquesta a l'altra. Arribar a moltíssims dels nostres punts d'interès és complicadíssim. El Pirineu és un gran producte turístic, però hi ha una balança molt important. Volem preservar el nostre territori i la solució sí, perquè a nivell econòmic ens pot donar una llança molt potenta, però estem disposats a fer el canvi. L'evolució del territori. Si hem de parlar del Pirineu català o què podríem vincular tot el tema del Pirineu, no només el català sinó dels tres països, estem parlant bàsicament de l'excursionisme, tant el d'estiu com el d'hivern, i també l'estiueig. Què ha passat? Que estem vivint com una explosió. Es calculen unes 30 o més tipologies turístiques. Sí? Ara hi hem afegit també el turisme nuclear, a Hiroshima, Nagasaki, també és turisme. A què es deu una mica doncs, tots aquests canvis? És bàsicament el canvi de l'homogenització, és a dir, de que anem al sol i la platja a fer una dolce farniente, no fer res, però ara realment el perfil de demanda que tenim actualment no és així. És com senyalo aquí que el turista vol ser actor i no espectador. El que vol el visitant és poder viure, poder experimentar, tocar-ho amb els sentits. És per aquesta raó que de manera breu vull presentar algun dels productes turístics no, que tenim en el Pirineu per adonar-nos com hem passat d'aquest excursionisme, aquest estiueig, a aquest ampli ventall de possibilitats. Podríem començar, per exemple, per tot el tema dels paisatges de la memòria o de les propostes turístiques vinculades a la memòria. El camí de la retirada entre Molló i Prats de Molló, o també el cas del camí de l'exili entre la Jonquera i les Illes, la part francesa. Us volem presentar el que ha estat per nosaltres fins ara a l'estudi del poble de Saraís. Si no el coneixeu, bàsicament el poble de Saraís és un poble que està situat a la Vall de Boí, que està bàsicament a muntanya. És un poble que es va abandonar l'any 1250. A causa d'un incendi bastant lleu que crema pràcticament tota la totalitat d'aquest poble, s'abandona. Però aquest abandonament és un abandonament que no és només el 1950. És un abandonament en tres fases. Trobem un primer incendi molt important en 1880, on pràcticament la meitat de la població marxa cap a Pont de Suert, cap al Vall de Jussà, cap a altres zones de l'Alta Ribagorça. Un segon, el 1922, on només quedaran dues famílies restants, que són les que el 1950 acabaran abandonant, pràcticament abandonant la totalitat del poble. Doncs bé, fins ara, nosaltres bàsicament, arrel d'un estudi, d'un treball per l'Òscar Jané, que potser el coneixeu, que és professor de l'Autònoma, vam decidir estudiar aquest poble. Era un treball i una assignatura. I bàsicament el que vam fer va ser doncs, un estat de la qüestió de tota la informació que hi havia al poble. Nosaltres, com a formació arqueològica, evidentment vam intentar fer alguna tasca d'identificació sobre el terreny, a part de tot un viatge documental, que bàsicament el vam poder dur a terme gràcies a la presència de la parròquia de Sant Llorenç de Saraís. Doncs bé, nosaltres, a partir de la bibliografia documental que vam analitzar de la Santa Lleida, vam aconseguir anar tirant del fil i vam dur a terme tot un petit estudi que a poc a poc hem anat ampliant tota la Vall d'Avui, que bàsicament és l'anàlisi de les declaracions de fets de la Guerra Civil. Vam intentar dur a terme un altre estudi de Saraís des d'un punt de vista de patrimoni, però no des del punt de vista de patrimoni cultural o d'un patrimoni moble, bàsicament des del patrimoni agrari, era el nostre objectiu en aquest cas. I bàsicament el que ens vam plantejar era localitzar els espais agraris del poble de Saraís, que fins ara teníem una petita idea per on es trobaven, i comparar l'abandonament del poble amb l'activitat agrícola. El que us explicarem ara és una gamificació, és una proposta d'un joc que dona a terme als alumnes, en aquest cas de segon d'ESO de secundària, on el tema bàsic doncs, és conèixer continguts de l'edat mitjana, que són continguts que tenen relació
amb la signatura de Socials de Sant Montes, però nosaltres aprofitem que tenim la sort de tenir una fantàstica catedral a la ciutat de la Seu, doncs, que els alumnes no només aprenguin continguts de l'edat mitjana, sinó també aprenguin continguts i història relacionada amb la seva ciutat i relacionada amb la catedral de la Seu. Per tant, una gamificació és això, és a dir, és l'ús d'elements i mecàniques del joc, però en un context totalment diferent, que en aquest cas és el context de l'educació. Com? Doncs amb la col·laboració de la Clara i el Carles, que són els que ens van ajudar a situar quina història, en quin moment històric, i a més de realitzar després, al final d'aquesta història on els alumnes participen, fer una visita de la catedral gamificada amb pistes. Vale? Com començava la gamificació? Nosaltres vam començar els alumnes, els vam dir anem a començar el temari de l'edat mitjana, però començarem d'aquesta manera amb un vídeo, per tant només començar. Començàvem amb un vídeo que és com una mica d'introducció de què fem o què farem i qui sou. Perquè en aquell moment ells el que passen a ser són monjos de diferents monestirs de Catalunya. Llavors començàvem amb aquest vídeo. Parlem d'un projecte de valorització del patrimoni a l'esquerra d'un territori transfronterer. El Vallespir, d'una part, i de l'altra, una part del Ripollès, la Vall de Camprodon i Sant Joan de les Abadesses. Doncs aquest territori ha posat la seva candidatura a una marca francesa del Ministeri de Cultura i el Ministeri de Cultura ha atorgat aquesta marca en 2010. I l'interès d'aquesta marca no únicament una marca d'imatge. És una marca que permet de treballar en temps llarg. Per signem un conveni amb l'Estat per 10 anys. És la primera vegada que el Ministeri de Cultura francès atorga aquesta marca a municipis catalans. És interessant perquè transforma el nostre projecte en un laboratori de gestió transfrontària conjunta entre francès i català. El que ens arriba a les mans és una marca, és una manera de gestionar el patrimoni guiada per l'estat francès, però es necessiten els mitjans econòmics, òbviament, per a fer-ho. I també els mitjans jurídics, perquè el problema que va tenir a l'inici el País d'Arte i d'Història és que al tractar-se de ser una entitat transfronterera però de dret francès, els pobles del costat sud català tenien una mena de menys implicació en la governació del sistema del País d'Arte i d'Història. És per això que s'ha constituït l'ASD, que el que permet és la implicació directa de tots els membres en la gestió pròpia del país. I a més, l'estabilització del país i la seva posada en funcionament sobre el territori s'ha pogut fer gràcies a un projecte POCTEFA, que és el projecte PatrimCat, que és on ens trobem ara. Ara mateix el que estem fent és que el País d'Arte i d'Història clavi les seves arrels al territori. Com treballem el patrimoni cultural des d'un punt de vista educatiu? Tenim un problema en aquest país. No tenim la suficient demanda de turisme cultural. Per què no la tenim? Doncs no la tenim perquè d'alguna manera no hem creat el gust pel patrimoni, pel consum cultural. Aleshores, què volem fer els camps d'aprenentatge? O què fan els companys de la Seu d'Urgent que han vingut fa un moment, també explicat? Doncs, a partir de l'ensenyament, a partir del treball educatiu,
creem el gust pel patrimoni cultural i volem crear futurs consumidors de patrimoni cultural. Nosaltres hem creat un projecte al voltant de l'església de Sant Víctor de Dòria, un dels pobles més alts del Pirineu, a la vall de Ribes. Hem fet una mena de joc de pistes per alumnes de primària fins a alumnes de batxillerat, doncs una mica enllaminar-los per el patrimoni cultural i pel romànic. El romànic és molt agraït, és a dir, és molt més fàcil el romànic que explicar, diguem, els estaments medievals. Parlaré una mica dels valors que tenia la roba i la vestimenta en general per als nostres avantpassats medievals. Des del punt de vista més bàsic, que seria l'econòmic i el social, però sobretot el simbòlic i l'emocional, i evidentment també l'estètic. Tots aquests canvis vestimentaris s'iniciaren al voltant dels anys 40 del segle XIV. Indiquen que la moda havia fet ja la seva aparició. Les formes dels vestits no podien tenir major o menor complicitat segons el grau d'avinença amb les noves formes de tallar la roba, la riquesa o modèstia del teixit, la qualitat o el poc valor d'un tint, la generositat o la minva en la llargada d'unes faldilles, l'ornament d'un indument amb una senzilla veta de roba o amb or. Tot plegat configurava un llenguatge amb el qual es comunicaven bona part dels homes i dones de la Catalunya del segle XIV. En una societat altament jerarquitzada, impregnada d'un pensament simbòlic i on la gestualitat ocupava un lloc primordial en la vida social, la indumentària esdevingué un autèntic codi que assenyalava jerarquies, funcions i estaments. Tanmateix, a mesura que va evolucionar en el segle XIV, el llenguatge de la vestimenta coneix insistents intervencions del poder, tant del civil com del religiós, per regular-lo i, en definitiva, domesticar-lo. El principal problema al qual dirigien els seus esforços tant les autoritats civils com els frares i predicadors serà el creixent luxe no vestit que les noves modes semblen imposar. Salutacions més que cordials, salutacions molt afectuoses a tots els amics i amigues dels centres d'estudis que us trobeu en aquestes trobades culturals pirinenques. A Cercs, sabeu que he pogut assistir a totes les que les agendes em permetien i en aquest cas avui també vull assistir-hi a través d'aquest missatge que us demana que sigueu molt exigents amb la feina. Buscar nous usos al patrimoni és un repte que tenim a tot el país. Us presentaré el llibre de les catalanes trobades. La meva voluntat és que això generi l'interès per la lectura de tots aquests treballs que han fet els companys. El patrimoni arquitectònic no és molt clar que tothom estigui d'acord què és. No? El que és edificis antics sembla que tothom ho té per la mà. Comença a ser una cosa generalitzada que l'arquitectura vernacular també és algo a preservar, però és més difícil que estem tots d'acord amb que l'arquitectura contemporània i moderna tingui que ser preservada. Per tant, un dels patrimonis que té més perill, tots tenen perill, el que té més perill segurament és l'arquitectura contemporània sense segell, no? Sense nom, sense cap arquitecte que la gent dona per segur que ja és de firma. No? I a més perquè l'arquitectura contemporània és una cosa que no sempre està ben valorada. És una cosa que no és tan fàcil de discutir. Jo us presento dos exemples d'edificis que han tingut la sort de conservar. Algú deia que el patrimoni és allò que el vent no s'endugué, donant-li la volta al títol de la pel·lícula. En aquest cas, a més, per una banda tenim Ràdio Andorra, que és un exemple de l'inici del canvi econòmic d'Andorra. La idea que jo volia transmetre és que els edificis amb història tenen tres tipus de valors, que són els funcionals, els documentals, o sigui, treus història de l'edifici, i els significatius, els que tenen a veure amb la gent, no? La gent que viu. Però tant els documentals com els significatius només tenen sentit si l'edifici està en ús. Per tant, és important que els edificis tornin a tenir una segona vida. A Prada mateix es van fer les trobades culturals pirinenques i vaig presentar el que era el projecte de l'entorn d'aprenentatge del Canigó. Ja portem 3 anys i arran d'aquest estiu ens vam trobar i parlant de tot el que faig per aquí en aquest paratge tan bonic, doncs vam dir, ostres, doncs vine i explica una mica el que fas. Per tant, explicarem més o menys experiències, no?, que he anat duent a terme amb escoles i com hem treballat amb aquestes escoles el patrimoni. Aquest és el primer servei educatiu del Departament d'Ensenyament que està més enllà de les fronteres del que seria les fronteres estatal. Estem situats a la Catalunya Nord i tot és gràcies a la Universitat Catalana d'Estiu.
Bé, l'entorn d'aprenentatge, molt ràpid, servei educatiu, entre altres objectius, té apropar el patrimoni cultural i natural de la Catalunya Nord a tots els estudiants dels Països Catalans, quan diem tots els estudiants que parlin català. Llavors, com ho fem? Tenim dues modalitats, una que són sortides i una altra estada. Nosaltres som servei educatiu, com a servei educatiu ens interessa saber les necessitats dels centres, d'acord, i ens adaptem a ells. El Departament d'Ensenyament, ho diu els serveis educatius, sou feu innovació educativa. I la innovació educativa, per mi, el meu entendre, és bàsicament a partir de l'experiència. Tu no pots innovar si no vas experimentant. Tenim la sort de tenir grups cada setmana, de visitar els mateixos espais patrimonials, per tant, això ens dona una possibilitat d'anar a poder experimentant i anar a poder fent coses que a vegades al centre tu li dius, farem això, i ells venen allà i es pensen que fan allò, però tu vas introduint coses i la prova és que hi ha professors que han vingut 3 anys seguits i diuen, no sé, cada any que venim anem al mateix lloc, però sempre ens acoles algo diferent i fem algo diferent i sou supercontents perquè torna l'any següent. Aviam, jo no parlaré dels autors locals, que n'hi ha des de mossèn Armengol o en Sam, mossèn Ballarín, que tot i que no he d'haver del Consell del Berguedà, ni del Guillem de Berguedà, ni del Pere Tuyet, ni del Pons, ni del Ramon Vinyes, ni del Salvà Miquel de Camp. Tampoc parlaré de, per exemple, d'historiadors com el Pasqual Amador o una camarada molt que va escriure coses de veure divertidíssimes, que és la Maria de les Nives de Bragança i Borbón, la dona d'un pretendent carlí que corria per vendre en aquestes muntanyes. No parlaré del Pau Vila, del Carles Candi, tampoc parlaré del Coromines. Coromines té textos sensacionals, com a gramàtic, tampoc en parlaré. I tampoc parlaré, doncs, de l'Aureli Campmany, de l'Amades i de tots els que han escrit cultura popular. Bé, anirem directes al gran. Començo amb Tito Livi. Tito Livi va escriure a les guerres púniques que l'Aníbal va passar pel Castrum Vergium. Si no n'hi havia ben trobat, jo recordo que quan era petit, llavors es fiava allà i m'han fet traduir el Tito Livi i vaig trobar una nota a peu de pàgina, perquè vaig comprar un llibre en castellà, que ja hi havia la traducció, això ho fèiem tots, una nota a peu de pàgina que era preciosa, que deia de los brejistanos, pueblo de la región pirenaica, según Pericot, debió tener su centro en l'actual Berga. Ara bé, no hi ha cap seretà per aquí ja. Al Regió 7 del 2017 n'hi havia uns de Bolví que ja fan la ruta per Bolví. Bé, hem posat el títol. Seguim. El Rafael de Mati de Cortada, el Baró de Maldà. Baró de Maldà té uns llibres que els recomano a tothom, que són uns aixins, que són el calaix de sastre. Baró de Maldà, quan la guerra contra Napoleó va abandonar Barcelona i es va instal·lar a Lloberga, a la plaça de Sant Joan. Vivia a la plaça de Sant Joan, sobre el cafè de Cal Negre, que allò era propietat seva. Només us llegiré dos cosetes. Era un bon vivant. Us llegiré el que va menjar quan va anar a Caral. No us explicaré discussions, explicava cada dia el que passava a Berga. Que si buidaven els urinals pel balcó, que si les dones no els compraven. I jo és un llibre de sentència. Vivim com a via cultural, i també per ficar-nos en context, aquest estiu s'han complit 25 anys en què el Ministeri de Cultura obre les esglésies romàniques a l'estiu i es fan visites guiades. Al ser visites gratuïtes i que l'Ulia està allà tot el dia i a vegades donen peu a fer visites molt més llargues i donen peu a que també el visitant demani, o sigui, pregunti sobre la història d'Andorra i al final les visites acaben sent molt més concretes que només la visita d'un monument. Aquest visitant nacional o turista descobreix el patrimoni cultural material però també immaterial a través de la visita d'un monument, d'un museu i també doncs, de l'explicació d'un relat. Estem d'acord que quan pensem en Andorra, segurament les primeres imatges que li veuen al cap és doncs, la neu, l'esquí, les compres, l'esport, no? I és curiós com no pensem, doncs, per exemple, en els pareatges, en l'antiguitat de les institucions, com el Consell de la Terra, en el romànic, coses que tampoc no són específicament andorranes, no? L'esquí no només existeix a Andorra i les compres i la societat de consum tampoc existeixen només a Andorra. I en canvi totes aquestes característiques, que les segones que us he dit, sí que són pròpiament andorranes i ho han sigut durant molts segles. El patrimoni és jove, és a dir, tal com diu el títol, és una cosa que és personal, que seria un exercici d'un català de la comarca del Nord.
fem cada dia avui el que serà patrimoni demà. El nostre interès legítim per al patrimoni material o immaterial prové del que aprenem del viscut dels nostres avantpassats. És humà i donc cosa nostra. Sem una part de tot el viscut dels nostres predecessors. Sense ells, llur cultura, llur manera d'ésser, seria més concert. Parlar de patrimoni és expressar un deure de memòria. El meu viscut d'aquests darrers anys me fa entendre que la meva manera d'ésser i de fer del dia d'avui troba la seva essència dins l'anomenat patrimoni. La llengua materna és la de la ingenuïtat emocional que te porta sense cap calcula a la vida. La llengua presa serà la llengua de raó, la del coneixement intel·lectual, la de la creació rumiana. La llengua materna porta en si mateix una manera d'ésser i de pensar pròpia, porta la referència de la nostra història. L'Antoni de Portveny examinava els usos del patrimoni religiós. Ara que és d'actualitat la immatriculació de béns eclesiàstics per part de l'Església Catòlica Espanyola, faré un repàs als usos del patrimoni religiós i dels edificis religiosos, esglésies, monestirs, capelles, en particular. Però també plantejaré una qüestió de la qual cal ser molt conscients, que és la propietat dels béns eclesiàstics, heretat comú cultural, la necessitat del seu manteniment com a patrimoni cultural, herència comuna de la societat, i, per tant, de la necessitat de la seva gestió com a bé públic, possessió del comú de tota la societat, arribant, si cal, a una segona desamortització en el sentit que passin a propietat estatal, el que ens acostaria a la gestió del patrimoni religiós francès. La propietat dels béns fruit de la inversió popular cristiana, la situació cal plantejar-la de manera ben diàfana. En una societat cada cop més laica, cal atendre el manteniment del gran patrimoni religiós que forma part del patrimoni cultural i entendre que cada cop necessitarà més inversió. L'Església Catòlica a Espanya, en lloc d'immatricular propietats, el que hauria de fer seria cedir-ne a l'Estat o a l'administració pública. L'Església no pot ser ni ha de ser un avi, agent de la propietat immobiliària. El tema que vaig triar, que va ser el contingut general de l'ús del patrimoni, és el patrimoni postal, diguéssim, com una eina, diguéssim, per acostar-nos al que jo proposo en aquest cas, que és com una mica de microhistòria, història costumista del poble de Vila, que és, per als que no ho coneixeu, és l'altre poble que va quedar mig parcialment cobert pel pantà de Valls. És un poble bastant petit, actualment són 350 habitants, direcció a la carretera de Ripoll. L'artista no pot fer el que vol. Cal obeir a l'ordre polític, a l'església, cal obeir. És a dir, que si l'ordre és igual, doncs el resultat serà poc més o menys igual. Anunciem les 16 trobades culturals. Ens proposem l'any que ve de fer la trobada a Sant Andreu de Ciuret. És un petit poble al peu de les Alberes. Seria al final oriental d'una part de Pirineu. Aquests Pirineus s'entén que s'acaba dins de la mar. Alberes també té una part transfronterera molt important. També hi ha una entitat que se cuida de la rehabilitació de les vaques, d'una raça de vaques de les Alberes, que és una cosa molt, molt nova. Doncs us proposem Sant Andreu de Ciutat de l'Encabé i el tema doncs podria ser els Pirineus marítims, pot ser mar i muntanya, no sé, però em sembla que podria ser una cosa que vagi dins d'aquest sentit. Molt bé, ja tenim feina, doncs, eh? Els Pirineus i el mar, terra i muntanya.